Hola. Benvinguts a Contes en Pijama, de la xarxa de biblioteques públiques de Vilanova i la Geltrú. Avui us explicarem un conte que va escriure en un llibre per primera vegada Charles Perrault. S'escriu Perrault, però es pronuncia Perrault perquè era un senyor francès. I ja sabeu que els francesos fan aquestes erres que a nosaltres a vegades ens costa una mica de pronunciar. En Charles Perrault vivia a la cort, vivia a Versalles, amb el rei, la reina, les comteses, les duqueses, les marqueses. I per tenir-les entretingudes, perquè no feien massa cosa durant el dia, va decidir escriure tots aquells contes que ell havia sentit quan era petit, aquells contes que les àvies explicaven als nets arran de la llar de foc, doncs va decidir recollir-los per tenir la gent entretinguda. Un dels contes més famosos que va escriure Perrault va ser el de la Caputxeta Vermella, que quan Perrault el va sentir no era ni vermella ni res. Això va ser un invent de Perrault. I una altra cosa que feia Charles Perrault era que al final de tot el conte escrivia uns versos per explicar què és el que havies de pensar d'aquell conte. Una moralina. Nosaltres això avui ens ho saltarem. I com potser vosaltres algú ja ha endevinat, el conte que explicarem avui és el del gat amb botes. Esteu preparats? Sí? Ja us en recordeu, no?, de com ens hem de preparar per escoltar contes i llegendes? Ulls ben oberts, orelles ben obertes i boca ben tancada? Sí? Ho fem entre tots? M'ajudeu? Per si hi ha algú que encara no ho sap, així ens sent. Preparats? I... Temps era temps, quan els animals i les plantes parlaven, hi havia un moliner que tenia tres fills. Un bon dia el moliner va morir i els tres fills es van repartir l'herència. El fill gran es va quedar al molí, el fill del mig es va quedar a l'asa i el fill petit li va tocar quedar-se amb el gat. El fill gran i el fill mitjà es van posar d'acord per seguir amb el negoci del pare. Un portava el molí i molia el blat i feia la farina i l'altre transportava els sacs de blat i de farina. Però el fill petit no sabia com fer-s'ho per poder guanyar-se la vida. Un dia estava arran del camí, plorós, amb el seu gat, la seva herència. Ai, deia, no sé com fer-m'ho per guanyar-me la vida i per tenir per menjar cada dia. El gat, que jeia al seu costat, se'l va mirar i li va dir: amo, si em deixeu i feu el que jo us digui, us puc convertir en un dels homes més poderosos i rics de tot el regne. El fill petit del moliner estava sorprès, primer perquè no havia vist mai parlar al gat i després perquè no acabava de saber com un gat podria aconseguir que ell fos un dels homes més rics i poderosos del regne. Això sí, ell havia vist com el gat, que era molt murri, caçava ratolins i caçava ocells. Així que va escoltar el gat. Mireu, mestre, si em compreu unes botes i em doneu un sac d'arpillera, us faré l'home més ric. El fill petit del moliner així ho va fer. Va anar al sabater i va comprar unes botes pel seu gat i li va demanar un sac buit a son germà. I el dia següent, ben d'hora, el gat
Va calçar-se les botes i va agafar el seu sac i se'n va anar cap al bosc. Allà va obrir el sac i va ficar dintre unes quantes llavors, cereals i fruits del bosc. Va posar un pal, el va deixar ben obert i s'hi va seure al costat, mig endormiscat. Van passar hores, però al cap d'unes hores, una llebre despistada va veure que hi havia menjar dins el sac, s'hi va ficar i just en aquell moment el gat va tancar la llebre dins el sac. Va carregar-se el sac a l'esquena i xinuxano, amb les seves botes ben noves, se'n va anar fins al palau del rei. I allà va demanar als soldats que deixessin veure el rei. I tu per què vols veure el rei? Li van dir els soldats. Porto pel rei un regal de part del meu amo, el marquès de Carabàs. Així que els soldats van deixar entrar aquell gat que anava tan ben vestit i que parlava. El rei va rebre el gat. Què voldràs? Excel·lència, altesa, accepteu, sisplau, aquest regal. Una llebre caçada pel meu amo, el marquès de Carabàs. El rei va acceptar molt complegut aquella llebre de part del marquès de Carabàs. El dia següent, el gat una altra vegada va agafar el seu sac, el va posar al mig del bosc amb un pal perquè quedés ben obert i va deixar dintre més llavors i més cereals. I es va jeure al costat del sac a esperar. Al cap d'unes hores, un parell de perdius que picotaven pel bosc van veure que hi havia llavors dins el sac i just en el moment que van entrar, el gat amb botes les va tancar dins el sac i es va carregar les dues perdius i va anar xinuxano fins al palau del rei. I de nou va demanar als soldats que el deixessin entrar i de nou el rei va rebre el gat amb botes molt complegut. Excel·lència, altesa, accepteu de nou aquest regal. Dues perdius de part del meu amo, el marquès de Carabàs. El rei estava ben intrigat per saber qui era aquest marquès del que no havia sentit a parlar fins aquell moment, però que era tan amable i tan gentil. El dia següent, el gat amb botes va saber que el rei i la princesa sortien a fer un tomb pel bosc. Així que va agafar i se'n va anar corrents amb les seves botes a veure el seu amo, el fill del moliner. Amo, avui heu de fer tot el que jo us digui sense protestar. El fill de moliner, del moliner, que feia dos o tres dies que no veia el gat, va pensar, ves, no perdo res. Veniu, amo, veniu. Anirem en aquest racó més fondo del riu i us poseu a banyar-vos, us despulleu i us banyeu. I així ho van fer. En aquestes estaven quan el gat va sentir la carrossa reial que passava pel costat. Es va posar davant de la carrossa cridant. Ajuda! Ajuda! El meu amo s'ofega! I el meu amo s'ofega! El rei va treure el cap, va veure el gat i va dir, el teu amo? Oh, majestat! El meu amo
del rei, va enviar els seus soldats a ajudar el marquès de Carabàs. Mentre els soldats anaven a buscar el marquès de Carabàs, el fill del moliner, el gat li va dir: "Malauradament, altesa, les desgràcies no venen mai soles. Mentre s'estava banyant, han vingut uns lladres i li han pispat la roba." El rei, sense pensar-s'ho dues vegades, va demanar que li portessin robes seves perquè el gentil marquès de Carabàs es pogués vestir com calia. I així va ser com a la poca estona el fill petit del moliner va aparèixer vestit com un pinzell just davant del rei i de la princesa, que va veure que era molt ben plantat aquest marquès de Carabàs. Aleshores el gat va dir: "Si us sembla bé, altesa, el marquès de Carabàs, el meu amo, li agradaria molt convidar-vos a dinar al seu castell." "Home, i tant!" El rei i la princesa van acceptar encantats. "Aneu amb la carrossa, que jo mentrestant... mentrestant aniré preparant-ho tot." Es van ficar tots a la carrossa, menys el gat amb botes, que se'n va anar corrents, corrents pel camí a preparar tot pel menjar que havien de fer al castell del marquès de Carabàs. Al cap d'una estona, el gat va trobar uns pagesos en un camp. "Benvolguts, pagesos. Què feu?" "Estem segant el blat", van dir els pagesos. "Ah, i de qui és aquest blat?" "És de l'ogre. És d'un ogre que viu al castell." "Ah, i us tracta bé, aquest ogre?" "Gens ni mica. Ens té atemorits i amb prou feina si tenim per menjar." "Doncs si feu el que us diré, tindreu un amo més bo que us tractarà molt bé." "Si algú us pregunta", va dir el gat, "dieu que tots aquests camps i tot aquest blat són del marquès de Carabàs." "Del marquès de Carabàs, d'acord", van dir els pagesos. El gat va seguir corrents i corrents fins que va arribar a un ramat d'ovelles. "Ah, bon pastor", va dir el gat. "De qui són totes aquestes ovelles?" "Són d'un ogre, són d'un ogre malvat que viu al castell." "Ah, no us tracta bé, l'ogre?" "Gens ni mica. Ens té atemorits i amb prou feina sí tenim per menjar." "Doncs, pastor, si fas el que jo et diré, tindràs un amo que et tractarà molt millor. Si algú et pregunta de qui són totes aquestes ovelles, has de dir que són del marquès de Carabàs." "Del marquès de Carabàs, d'acord", va dir el pastor. I el gat va tornar a sortir corrents fins que va arribar al castell. I va demanar als soldats que el deixessin entrar a veure aquell amo que també els tenia atemorits. I també els va demanar que si algú preguntava diguessin que aquell castell era del marquès de Carabàs. L'ogre, que ja ho tenia tot preparat pel seu dinar, una gran taula plena de coses boníssimes, va rebre el gat. "Per què em volies veure?" "Ui, he sentit a dir, senyor ogre", va dir el gat amb botes, "que teniu uns grans poders màgics." "Ha, ha, ha, ha!
Així és, va dir l'ogre. Oh, he sentit a dir, senyor ogre, que sou una persona que es podria transformar en qualsevol cosa. Ha, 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 així és, va dir l'ogre. Us podríeu transformar, per exemple, en un lleó? Va dir el gat amb botes. I tant! I l'ogre, tot gros com era, es va transformar en un gran lleó. El gat amb botes estava arraulit en un racó. Ui! Ui! Sí que veig que sou molt poderós! I l'ogre es va tornar a transformar en ell mateix. I podríeu, senyor ogre, transformar-vos, què sé jo, en un elefant? Ha, ha, ha! I tant! L'ogre s'havia transformat en un elefant! Oh! És miraculós! Sí que teniu molt poder, sí, senyor ogre! I es va tornar a transformar en ogre. Però estic pensant... Clar, aquests animals són animals grossos. El que no deveu poder fer, senyor ogre, és transformar-vos en un animal petit, com ara, per exemple, un ratolí? Que no, va dir l'ogre. I es va transformar en un ratolí petitíssim. Quan el gat amb botes el va veure transformat en ratolí, se'l va menjar sense deixar res. I l'ogre va deixar de ser un problema. Mentrestant, el marquès de Carabàs, el fill petit del moliner, el rei i la princesa anaven avançant i apropant-se al castell del marquès de Carabàs a poc a poc. Es van trobar uns pagesos i el rei va treure el cap per la carrossa i va dir: "Perdoneu, pagesos, tots aquests camps, de qui són?" I els pagesos van contestar: "Del nostre senyor, el marquès de Carabàs." Ah! Van seguir avançant i van trobar un rat d'ovelles. I el rei va treure el cap per la carrossa i va dir: "Dispenseu, bon pastor, totes aquestes ovelles, de qui són?" I el pastor va contestar: "Són del meu senyor, del marquès de Carabàs." Ah, el rei començava a rumiar que potser el marquès de Carabàs li interessava casar-se amb la seva filla. Van seguir avançant i van arribar al castell. Van baixar de la carrossa, van veure que el castell estava prou bé i va preguntar als soldats: "Perdoneu-me, bons soldats, aquest castell de qui és?" "Del nostre amo, del marquès de Carabàs", van dir els soldats. I en aquell moment va sortir el gat amb botes que acabava de cruspir-se, l'ogre convertit en ratolí. "Altesa, princesa, amo, ja teniu la taula preparada." I efectivament van seure a la taula a menjar-se el banquet que estava preparat per l'ogre. I el rei va preguntar a la seva filla si voldria casar-se amb el marquès de Carabàs. I el marquès de Carabàs si voldria casar-se amb la seva filla. I tots dos, joves i gentils com eren, van dir que sí. I aquesta és la història de com el tercer fill més pobre del moliner va acabar
sent un dels homes més rics de tot el regne. I conte contat, conte acabat. Fins la propera.